Suposo que heu sentit a parlar de la pastilla del dia després, pastilla postcoital o anticoncepció d'emergència. Aquesta pastilla és per quan hi ha hagut una ejaculació dins una vagina sense protecció. Perquè s'ha trencat el condó, perquè no l'hem utilitzat. I, just en aquest moment, nosaltres no volem un embaràs. Obro parèntesi. Recordeu que el líquid preseminal també conté espermatozous. Per què parlem d'anticoncepció d'emergència? Doncs perquè ens la prenem en moments puntuals per solucionar de manera urgent el marrón. Per què postcoital o del dia després? Doncs perquè la utilitzem després del coit. I si el que volem és evitar un embaràs, l'hauríem de prendre quan abans millor, perquè a mesura que avancen els dies va baixant l'eficàcia. De fet, si una noia ja estigués embarassada i prengués la pastilla, doncs no passaria res i continuaria amb l'embaràs, perquè la pastilla no és abortiva. Actualment hi ha dos tipus de pastilla i les dues funcionen de forma similar, que és endarrerint l'ovulació. Per tant, eviten la trobada de l'espermatozou i l'òvul. És cert que conté hormones i és cert que algunes dones, com amb qualsevol altre medicament, els hi pot produir alguna molèstia, com un lleuger mal de cap, mal de panxa. Però la pastilla del dia després no és cap bomba hormonal que em deixarà feta una merda si me la prenc. Repeteixo, una vegada més. la podem prendre sempre que la necessitem. No hi ha un número màxim de vegades. Ah, i a on la podem trobar? Doncs ens la donaran gratis. Sí! Als centres de salut, al CAP i la Tarda Jove i al CEJAS. I també la podeu comprar a les farmàcies sense recepta. Ei, ja ens seguiu a les xarxes socials? A Instagram, Facebook i YouTube trobareu el programa i continguts inèdits.